Aquest dilluns es va desencadenar una tempesta damunt Menorca i van caure llamps en dos terrenys especialment vulnerables, Cala Barril, al nord d'Es Mercadal, i a Muntanya Mala, a Ciutadella, on finalment es va produir un incendi. L'Institut Balear de la Natura segueix en temps real on cauen els llamps, per això tenia aquestes dues zones controlades. En tiempo real tú puedes consultar dónde han caído esos rayos. Entonces esto automáticamente genera una serie de actuaciones de refuerzo de vigilancia. Para nosotros una tormenta seca es como el inicio de un posible incendio que puede pasar después, pero no después en unas horas, sino incluso en unos cuantos días. Entonces son zonas que ya a priori están especialmente vigiladas por si hubiera un incendio como el que finalmente hubo ayer aquí. Quan es donen aquestes situacions, els vigilants de les torres de vigilància del Toro i de Sant Clus examinen més constantment el terreny conflictiu. Les càmeres de vigilància instal·lades als llocs alts de l'illa s'enfoquen cap a les àrees interessades i en zones de difícil visibilitat es reforça el control des de terra. En el cas de la Muntanya Mala, l'avís d'incendi el va donar un veler des del mar. 112 i nostra central tienen esa información compartida en tiempo real. Claro, nosotros ya sabíamos que probablemente ese incendio era de alguno de los rayos que habían caído que teníamos ya detectados. El camp i els boscos de l'illa es troben molt secs per la manca de pluja. Per això l'Ivanat insisteix en la necessitat de tenir molta precaució, ja que, a banda de la meteorologia, un petit descuit humà pot causar fàcilment un incendi.